Una comunitat energètica és una associació en la que els seus membres participen de la creació, gestió i distribució de l'energia. Són més habituals en pobles i municipis petits, però Terrassa en podria tenir una aviat. És la que estan impulsant els veïns de l'antic poble de Sant Pere. Per tirar-la endavant necessiten una potència mínima de 80 kW i que les plaques solars estiguin situades a una distància màxima de 500 metres respecte als usuaris. De moment ja hi ha una cinquantena de veïns interessats, però en falten alguns més per arribar als 80 kW. La comunitat energètica permetria que habitatges que no tenen o no poden instal·lar plaques solars puguin utilitzar-ne, a més de l'estalvi econòmic i energètic que suposa. T'estalvies diners. Els procediments són una mica més senzills perquè els fas entre tots i s'encarrega algú que ho fa. Pots ajustar molt més les plaques que necessites. Normalment les instal·lacions tenen un mínim, que són 2 kW, i normalment la majoria d'habitatges no consumim aquests 2 kW. Al fer una comunitària pots ajustar exactament la potència que tu necessites. Aquest és un sistema que permet que tots els veïns puguin tenir plaques. Un veí que no té terrat, o fins i tot un bloc de pisos que s'haurien de posar d'acord tots els veïns per posar-ho dalt, doncs pot haver-hi un que vol fer-ho i com que es posen en una comunitària, tots els veïns hi tenen accés. Cada veí que participi en aquesta comunitat energètica hauria de portar una inversió inicial de 1.700 euros, que podria ser menys en funció de les subvencions públiques. Per motius mediambientals, perquè connectar-se amb energia solar contribuïm a que no tota l'energia vingui de centrals nuclears ni de crematoris de carbó. També per motius econòmics, perquè el fet d'estar en aquesta comunitat doncs, ens permetria abaratir una mica la factura de la llum que paguem cada mes, que cada vegada és més alta. La comunitat energètica de l'antic poble de Sant Pere compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, que està buscant l'emplaçament idoni per les plaques solars. A la tardor s'hauria de concretar el projecte en funció de les persones interessades. De moment, entitats com el Casal de Sant Pere ja s'hi han sumat.